donar discurs, sinó donar veu als comitès de base i comitès de barri, explicar propostes, el que s'està fent, etc. Llavors, bueno, jo bàsicament sortia com a l'Assemblea de Drets Socials de Gràcia, que era abans de ser en crisi, i el comitè de vaga que s'ha creat a nivell de Gràcia i districte, amb gent de Vallcarca, gent de la Salut, etc. Llavors, bueno, bàsicament el que s'ha dit aquí, hi ha un munt de comerç, especialment a Gràcia, tots sabem que la gent potser vol fer vaga, però no pot fer vaga, actuarem en base a això perquè la gent tingui l'excusa perquè els, no de cara als jefes perquè puguin anar a fer vaga. Aquí s'ha parlat de fer un piquet unitari a les 12 del migdia, nosaltres ens hi afegirem, baixarem amb columna des de dalt de tot, farem piquets també al matí, però nosaltres pensem que la vaga comença a les 0 hores i començarem a actuar llavors, als barris que fan el que vulguin. A nivell de proposta estàvem parlant sobretot del tema de continuïtat. La gran diferència que tenim amb la convocatòria de comissions UGT és que nosaltres plantegem que hem d'anar a la vaga però hem d'anar més enllà. Llavors, hi havia diferents propostes, s'ha parlat, no acaba d'haver un consens, el dia 14 d'octubre no, és quan hi ha la segona assemblea i per tant animar una mica que la gent avui ara surtin propostes concretes, que les pensi i el dia 14 d'octubre sortim amb un pla de mobilitzacions. Nosaltres plantejàvem una cosa molt concreta, el dia 6 de novembre ve el Papa aquí a Barcelona. Aparentment no té res a veure, però és una cosa que serà absolutament mediàtica i es veurà a tot el món. Plantegem fer accions, mobilitzacions, manifestacions aquell mateix dia, durant els dies que vingui el Papa, perquè ens vegin que no s'ha acabat la vaga i que la lluita contra les retallades continua. I una última cosa, tall informatiu. Nosaltres el dia 29 estarem omplenant els carrers de Gràcia, sense explicar més detalls. Però també farem feina abans i com estan fent tots els barris. El dia 18 faig una crida aquí perquè hi ha molta gent i anirem a que la gent vingui. Es farà una xerrada explicativa sobre els kits de reforma laboral, que molta gent encara no sap exactament quines són les retallades. Explicar també els motius de la vaga, no només més enllà de la reforma laboral, sinó retallar les pensions, el tema del 5% dels funcionaris, etc. I després farem un concert que servirà per recollir diners pel comitè de vaga. Llavors animaria tothom, encara que no fos del barri, es fa concert aquest dia 18, dissabte, al Casal de Joves de Gràcia, que és al carrer Gran de Gràcia 190-192. És a partir de les 8 la xerrada i a partir de les 10 el concert, tothom està convidat.